segurament hi ha gent que li fa por. Eh? Tot el que fa de referència a Antoni Albà, que diu, em fa por que em puguin embargar. I tant que em fa por, a mi també em fa por. I segurament hi ha molta gent que li fa por. Però també hi ha gent que s'està plantant i que està dient tot i el que pugui passar, doncs tirem endavant, és una causa justa i m'apunto a la causa és cap aquí on estem anant. El govern suposo que està responent amb, amb el tema del que havíem dit, no? la frase no, sab, no, sabran què fer, doncs realment estem en una posició, ells no saben què fer, nosaltres anem fent el que, el que podem fer, que és no vull pagar. Llavors, en aquí és els mitjans que trobi cadascú per poder-se'n sortir eh, de la millor manera possible. Nosaltres el que sí que hem dit és que no pagarem és aquí el que està clar. Les propostes que ens poden venir del Govern o les que puguem fer nosaltres es poden negociar, es poden parlar, però no tornar a pagar per nosaltres em penso que és decidit. Bé, actualment estem doncs en la base més important que és el fet que el no vull pagar es continuï fent cada dia. Aquest és l'objectiu eh uh, gran és que eh uh, hi hagi doncs uh, o l'objectiu gran, el, el fet gra, que fa gran el, el no vull pagar és el fet de que hi hagi una mitjana doncs del voltant de 3.000 piulades a Twitter diàries, que hi hagin puntes de cap a 40.000 quan es fa alguna acció concreta, eh uh, això ja és lo gran. Aquesta continuïtat que no és una moda, és una cosa que hi ha molta gent que ho ha decidit que ha fet el pas a nivell de dir no no vull pagar i no pagaré. Tenim l'exemple de Toni Albà, tenim l'exemple de molts, tants que ho han dit ja públicament, anti tot, gent famosa que ja ha dit, no tornaré a pagar. Per tant, aquí tenim un problema. I hem, estem fent, el que és molt important és que, que es noti, perquè si ho deixem com que som un moviment, queda com que cap on anem, que què fem, què deixem... No, és desobediència civil. La desobediència civil no s'arregla amb multes ni s'arregla amb, amb, amb altres solucions. Només hi ha una solució política. A veure, hi ha qui s'ha posat a favor, hi ha qui s'ha posat en contra. Eh, nosaltres comentàvem amb, el, amb la plataforma No vull pagar, eh, comentàvem que esclar, hi ha partits que els tenim al costat, que veiem que ens fan realment costat, estan presentant mocions a l'Ajuntament, estic parlant d'Esquerra Republicana, l'ESCUP, Uh, alguns dirigents d'Iniciativa Catalunya Verge també s'han posat aquí i ens trobem que hi ha casos puntuals de, de gent d'altres partits, Solidaritat planta molt la cara, està fent una acció molt directa i està, fent, està agafant un protagonisme però perquè ella ha decidit fer-ho d'aquesta manera no els podem pas dir que no és això el que s'ha de fer no? perquè precisament estan fent una, una acció molt forta ells en el mitjà que poden fer-ho, que és en la política i en el govern. Nosaltres no hi podem entrar al Parlament, ara per ara. Ells sí que hi poden entrar i fan una sèrie d'accions allà que nosaltres no podríem fer. Ara, si hem de dir què ens agradaria més, doncs, em, doncs per exemple, a mi m'agrada doncs, que eh, Esquerra Republicana hagi proposat tallar la Nacional 2 i molta gent de no vull pagar, doncs, hi anirà a tallar la Nacional 2 i anar caminant fins al, al trajecte que ens han dit el dissabte que ve. Home, a nivell legal, realment pot arribar fins on ells vulguin és a dir, ja han començat a tramitar expedients sancionadors i ara el que ens queda saber és si al final posaran la multa, és a dir, en ferm, no? acabaran l'expedient sancionador i posem la multa. Doncs aquí, en aquest moment, és el moment en què les persones que han estat multades hauran de decidir si volen anar al jutjat o no. I evidentment jo penso que ja que s'ha arribat fins aquí s'ha d'anar fins al final, i això anirà, arribarà fins que un jutge del contenciós administratiu decidirà si les multes són legals o tenen raó les persones que estan interposant els recursos. Pot ser, pot ser, pot ser perquè és bastant curiós que amb tants milers de denúncies que s'han posat, al final doncs, el número d'expedients que s'han obert efectivament deixant davant dels requeriments previs, que només són requeriments previs, deixen de banda aquests requeriments previs, el, el número, que ha arribat és una vintena, no és molt. Jo. això pot, es pot, pot ser degut a dues coses. Una, com tu bé dius, una qüestió d'estratègia, en el sentit de dir, bueno, agafem uns caps de turc, multem, i això s'ha escampant, ho traiem a TV3, eh, TV3 ja va sortir que un senyor havia pagat la multa, un senyor. Vale. Traiem a TV3 i a veure si això va una miqueta espantant la gent. Sembla que sigui aquest l'estratègia. També, també tot, això pot, pot ser degut, potser, a, a la pròpia dinàmica d'aquests aquest, expedients en tant que no és fàcil acreditar que realment s'ha comès la infracció. Totes les sancions que estan arribant estan arribant per denúncia del treballador, en aquest cas d'autopista, de, de és a dir, són denúncies voluntàries. En aquest sentit ens trobem en la paraula d'un contra la paraula d'un altre. I en aquest context entenc que podria ser, que no ho sé, podria ser que arribessin les multes que realment tenen mitjans tècnics prou clars com per identificar que aquell vehicle estava allí i que aquella denúncia doncs, era, és, és real i es pot acreditar. al bueno, final, amb una sentència, si és que arriba el jutjat, al final pot acabar amb una sentència en la que un jutge decideixi que aquella multa està ben posada o no està ben posada. Prèviament, i també cal dir-ho, podria ser que aquests expedients que ja han començat i que s'han començat a efectuar al·legacions i que en cas que surti la multa es pot ficar un recurs de reposició abans d'anar al jutjat, no descartem que arribats a aquest extrem el govern, en aquest cas, bé, el govern no, seria el Servei Català de Trànsit, decideixi no, eh, i mul no multar atenent a les al·legacions que estaven fent. És a dir, encara no sabem si aquestes multes al final seran en ferm o no. De moment estan en l'expedient i les al·legacions encara no sabem si sorgiran efectes o no. Ells tenen una manera molt fàcil de resoldre això, amb un desgast polític, evident, però tenen una manera molt fàcil de resoldre això. És a dir, ells, tu incorpores a la llei una menció específica i dius no pagar un peatge específicament és infracció, i ja està, i s'acaba. I la multa que et posin, després ho demostraran, no ho demostraran, eh, serà més o menys fàcil d'acreditar-ho, etcètera, etcètera, li podrem donar els toms que vulguis, però amb això ja et desarmen. Per tant, en aquest sentit, no sé si és millor practicar una modificació legislativa, que en tot cas ho ha de fer Madrid, aquí no ho podem fer, però bueno, a Madrid són amics, practicar una modificació d'aquest tipus, i que a Madrid incorporin al codi de circulació aquesta, aquesta menció, i acabat i al el peix els hi surt molt més barat. Fins al final que no sé quin és. Eh? és a dir, hem començat un camí cap, un, cap una, amb una direcció, amb, una, amb unes idees força clares de que el que s'està fent no és just i per tant mm, seguim el camí, mm, ja ho veurem. A nivell legal tenim el suport que ens estan donant tot el grup aquest de Catalunya Diu Prou, que a més a més també l'estan donant per tot el tema de la insubmissió a l'IVA i a la renta, que començarà la setmana que ve i ja s'està moguent, Penso que són eh, grans, grans campanyes de desobediència civil que estan sorgint cada cop més i que penso que s'han de valorar. els èxits del no vull pagar són, ja, en aquest moment són immensos impensables quan es va començar. El fet de que avui mateix quan ha sortit el senyor Jiménez de Vertis digui que mai es havia parlat el tema de recuperar els peatges d'allò, hi ha la gravació de la senyora Pastor el 12 de febrer, dient-ho específicament, hi ha documents del 12 de febrer que ho expliquen tal com, tal com anava, Germà Bel va piular dient, ens volen encolomar els... Per tant, que s'estava i que era no sobre la taula, i era, ningú vol parlar. Penso que és un èxit que tenim, de que no volen ni parlar-ne, perquè si allò tirés endavant, penso que saltaria, saltaria una cosa important. Que al cap de dos mesos d'haver fet un no vull pagar, es reuneixi el teu govern, i estigui tres hores parlant de peatges, és important. Per, per mi és no pagar un peatge i és les conseqüències que hi puguin haver. Però que tot el govern es reuneixi a parlar d'això vol dir que ells hi donen una importància molt gran. Fins a un, ells ho deuen veure, però és molt important. Que al cap de pocs dies més es reuneixi el grup de treball del, dels peatges i com una reunió prevista de dues hores que nosaltres ens vam estar esperant allà davant acabi seguint una reunió de cinc hores Uh, i es discuteixi de tot i, i, i s'acabi amb unes coses de pinzellet, que és com ha acabat cada vegada el, el grup de treball de peatges, és un pas important. I penso que en vindran de més importants, que encara no els coneixem. Però mm, els fets ja compensa. És a dir, en aquest moment a mi ja em compensa l'esforç que, que, que s'està fent. I a molta gent suposo que també.